Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta. Però abans de tot, incís! Aprofito aquest incís per posar-vos per aquí a la pantalla, us sortirà 7 canals de YouTube que us recomano de tot cor. Ja us ho vaig dir al vídeo passat, torno a repetir-ho i no em cansaré de dir-ho. Per què no? Us els deixo per aquí. Passeu-vos per tots els canals, doneu una ullada, us mireu els vídeos, els comenteu, li doneu el m'agrada. El no m'agrada no, perquè no té cas, perquè tots els vídeos són fantàstics. Li doneu el m'agrada, us subscriviu. Si us agrada la cuina, aquests són els vostres canals, no busqueu més, ja els teniu. Canals de cuina i cuina en català, cuina de mercat, cuina original, cuina de sempre, però cuina sobretot en català. Si volem promoure el català, hem de consumir a les xarxes YouTube en català. Ala, acabo l'incís, que si no, no acabaré el vídeo. Tornem. Per cert, us deixaré els enllaços a la caixeta de descripció. Ja està, me'n vaig. Seguim. I després d'aquest fantàstic incís, gràcies Cristina, nosaltres continuem amb el que estàvem fent. La recepta. Bé, sabeu què estarem fent aquesta setmana? Algú sap quin dia és el dia 19 de març? Si no ho sabeu, ja us podeu espavilar. El dia 19 és el dia de Sant Josep, el dia del pare. Com el papa s'enteri de que no te'n recordes, pot ser que tinguis problemes. Jo només ho dic, queda dit. Així que aprofito per felicitar a tots els Joseps per anticipat i sobretot als papes, pares, papis, en especial el meu, perquè és el millor. Sí, ho sento, les coses són així, però el meu és el millor. Així que, pare, felicitats des d'aquí. I bé, què estarem fent pel dia de Sant Josep? Doncs estarem fent uns canonets farcits de crema pastissera. M'encanta la crema pastissera. No m'enrotllo més, comencem. I el que necessitarem és, per la massa dels canonets, 200 mil·lílitres de llet, 200 mil·lílitres de lard de porc i 300 grams de farina. Per farcir utilitzarem crema pastissera, que us deixaré l'enllaç per aquí dalt, i també estarem utilitzant sucre glaç per decorar i l'oli per fregir la nostra massa de canonets. I en un bol ja hem ficat el lard de porc i la llet i ho barregem. Anem afegint la farina a poc i anem barrejant. I amb les mans ben netes ho acabem de barrejar. I ara acabarem de donar-li unes voltes a la taula. I mireu, ja tenim una massa que no se'ns enganxa, així que ja està. Ja la tenim. I ara ja podem començar a preparar els nostres canonets. Jo estaré utilitzant aquestes cosetes que són per fer els canonets. El problema és que només en tinc 6, així que hauré d'anar fent tandes. Bé, paciència. I mireu, he començat a fer les boletes. Estic fent boletes de més o menys 10 grams, una cosa així. 10 grams cap a dalt, cap a baix. No patiu perquè les boletes aquestes no han de ser perfectes, no són com els panellets. Així que bé,
a fer boletes, s'ha dit. Quan porteu unes quantes, ja ho tindreu més per la mà. I mireu, ja tinc aquí 3 milions de boletes i ara ve el moment en el qual farem els canonets. Aleshores, agafo una miqueta de farina perquè no se m'enganxin, agafem una de les boletes, les xafem una miqueta i amb el canonet l'enrotllem, que toqui una punta amb l'altra, i després fem així perquè quedi enrotllada al motllo. Si voleu podeu estirar-la una miqueta. Ja tenim el nostre primer canonet. I ja tenim aquí els nostres 6 canonets. Aquests hauran d'esperar. Així que anem a preparar la paella amb l'oli. I posem la paella al foc amb força oli. Jo ja tinc preparat aquí un plat amb paper absorbent, perquè a mesura que vagi fregint els canonets els aniré posant aquí que s'escorrin. Així que de moment deixem que això es calenti i començarem a fregir-los. Jo crec que l'oli ja és calent. Vaig a comprovar amb una miqueta de massa. Sí, vale. Doncs comencem a fregir els nostres canonets. Els posem. En compte de no cremar-nos. A mesura que estiguin dauradets, els anirem traient. I mireu, per treure'ls del motllo és molt fàcil. Amb paper de cuina, compte que no ens cremem, mireu, si és que gairebé surt sol. I per tornar-lo a utilitzar, el netegem amb el paper i el tenim llest per tornar-lo a usar. I ja tenim els canonets fregits. Ara simplement els hem de farcir de crema pastissera. Tinc preparada la mànega amb la crema pastissera. Aleshores agafarem un canonet i farcirem per una banda i per l'altra. Ja tenim un farcit i això ho fem amb tots. Ara anem a donar-li l'últim toc amb el sucre glaç. Canonets de crema pastissera. Ja teniu una bona solució pel dia de Sant Josep o dia del Pare. Aquí us els deixo. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui. Espero que l'hagueu provat a fer, que us hagi quedat força bona, que li hagi agradat a tothom, en especial al papa. Espero que m'ho comenteu aquí sota. Ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Si us agrada el vídeo, doneu-li el dit. Si no us agrada, també li podeu donar el dit. Per aquí sota us deixaré la meva adreça d'Instagram. I a la caixeta de descripció us deixaré els enllaços als canals que us he dit. Sobretot, visiteu-los. I consumiu YouTube en català. On està la càmera? Aquí. En català. Això mateix. En català. I dit això, me'n vaig ara sí, de veritat. Ens veiem la propera setmana. Adeu.